La xarxa marítima de Catalunya, BlueNetCat, és una xarxa d'investigadors i investigadores alineats amb estratègies com l'Estratègia Marítima de Catalunya, la Blue Growth Strategy i la WestMed Blue Economy Initiative, entre altres, amb l'objectiu de treballar en favor de la transferència de coneixement i la innovació en economia blava. Per a estimular aquesta transferència de coneixement, la xarxa s'estructura en grups de treball multidisciplinaris anomenats reptes marítims. Aquests són valorització de recursos marins, salut humana i oceans, Maritime Hazards, gestió de l'espai marítim terrestre, polítiques públiques en economia blava, Plastic Marine Litter, cooperació marítima. Amb aquests reptes, generem espais de diàleg entre els sectors públic, privat, societat civil i recerca. Vols innovar? Connecta amb el teu repte blau.